En aquells llocs que són encara incerts, que formen efectivament un enigma, i la vida de Cervantes té molts enigmes, com la tenim parcialment documentada, aquelles parts que no controlem ens posen molt neguitosos. La vida de Cervantes es misteriosa. Nadie de sus coetáneos sabía o dijo o manifestó de dónde era Miguel de Cervantes. No és normal que el primer biògraf que escriu sobre Cervantes 100 anys després de la mort d'aquest no sàpiga qui és. Cervantes nos dice que nace en 1549. No coincide con Alcalá de Henares. Segundo, la inscripción de Alcalá de Henares, la original, no contiene el nombre Miguel en el cuerpo de texto, sino que está al margen. Si tot i amb això no ens ha arribat la informació d'una forma molt nítida, és que algú, la censura, que per això cobraven els censors, s'ha preocupat de barrejar-lo amb un pobre pelacanyes, ¿no? Bueno, yo creo que no es que haya dos Cervantes, hay muchos Cervantes. De biografia paral·lela i, per tant, de cortocircuits entre una i l'altra biografia sense que tinguem la seguretat de saber a quina carta quedar-nos, no? I és possible que des d'aquest punt de vista la recerca documental ens doni una sorpresa. Si Cervantes no és Cervantes, si Cervantes fos Servent, personatges vinculats a Catalunya, al País Valencià, a Mallorca, amb Nàpols i Sicília, antitrastàmeres, això tindria un gran sentit que el gran heroi sigui justament un bandoler. Pot ser estrany que un personatge castellà tingui per amic Roca Guinarda, que és un enemic públic de la monarquia. Però un enemic de pamflets o de grafitis és una persona que posa la seva vida al servei d'exterminar físicament els socis de la monarquia. El bandolerisme de l'època tenia un component polític que Cervantes relaciona amb el caràcter català i amb la necessitat de defensar els furs. Cervantes és profundament crític en la situació de la Castella i de l'Espanya del seu moment. I és evident que hi ha una tendència de catalanofília a la seva obra. Els catalans sempre estan a favor de Cervantes, molt més que el Quixot. El Quixot era, pels nacionalistes espanyols, l'emblema de la raça nacional. La tradició diu que vivia al passeig de Colom, en aquella casa famosa, el número 2. Potser és veritat. A quin públic va adreçat el Quixot? Que és un públic independentista. Amb un públic que està buscant arguments per desvincular-se de la monarquia espanyola. Estem aproximant-nos al que seria un entramat d'aquesta mena de segrest de l'obra original de Cervantes o Servent, i la finalitat seria fer desaparèixer aquest original, traduir-lo al castellà, com a paradigma en la història de la literatura catalana de final del XVI i durant tot el XVII. La primera edició és la que desapareix i només queden les traduccions en castellà. Vas adonant que hi ha un cúmul d'escriptors que denuncien en el pròleg de les seves obres que la primera edició la van fer en català, però que la segona ja li han obligat a traduir en castellà. Fins a tal punt, l'obra traduïda per aquest censor traductor està a disgust del mateix Cervantes, que ell et diu, no és pare de l'obra, diu que jo siendo padre me han convertido en padrastro. Més enllà de la interpretació que en puguem fer, és obvi que la llengua de Cervantes no és un castellà convencional. Shakespeare sempre estava en qüestió. Encara ara surten llibres amb noves hipòtesis, no?, sobre l'autoria de les obres de William Shakespeare, el qual, juntament amb Cervantes, són considerats per tots els canonistes, diguem, els dos grans herois de la literatura universal. Ara imagineu-vos que algú sortís dient no, és que Shakespeare no només no era William Shakespeare, sinó que la seva obra estava escrita en galès o en gaèlic, no? La cosa ja seria extraordinària. Doncs bé, una mica, això és el que passa i el que, en certa mesura, té interès, no?, que un emblema, un símbol del nacionalisme espanyol tan clar com el Quixot, Don Quijote, amb la llança. Imagineu-vos per un moment que realment hagués estat escrit per un català, que hagués estat escrit en català, i penso que hi hauria com un terrabastall, bé, com el dia que es va descobrir que el Real Madrid l'havia fundat un català, no?, sense anar més lluny. Però, esclar, són coses que, en certa mesura, impacten molt